Bé, bon dia, gràcies per atendre la nostra convocatòria avui. Justament venim de celebrar una reunió del grup parlamentari del Partit Popular i ens agradaria comentar amb vosaltres algunes de les conclusions i acords que hem pres en aquesta reunió de grup. En primer lloc, reiterar quin és el capteniment, la voluntat d'aquest grup parlamentari en aquesta legislatura i que el president del grup parlamentari explicarà en detall en la sessió plenària que tindrem el proper dimecres, on el president del govern explicarà la composició del mateix i, per tant, doncs, el president del nostre grup allà tindrà ocasió també d'emetre d'una manera més clara quina és l'opinió i les propostes del nostre grup parlamentari. Avui el que sí que volem és reiterar la nostra voluntat i vocació com a grup parlamentari de ser el partit polític que en aquest Parlament es dedicarà a aquesta legislatura a defensar les llibertats i la democràcia. Aquesta que podria semblar una qüestió òbvia, una qüestió evident, tenint en compte quin és el context en el que ens movem, tenint en compte quin és el full de ruta que el president del govern es va comprometre a dur a terme, un full de ruta que comporta el trencament de la societat catalana, la ruptura amb la resta de l'Estat i, per tant, portar els catalans a un camí sense sortida que únic i exclusivament generarà conflicte i frustració. A davant d'aquesta opció n'hi ha una altra, que és l'oferta i la proposta que el Partit Popular fa a tots els ciutadans de Catalunya, a tots els catalans, que és la de la defensa de les seves llibertats, de la democràcia i, sobretot, de posar-nos al costat del que són les preocupacions, les necessitats i els interessos del conjunt dels catalans. El president, l'expresident, millor dit, l'expresident Mas va dir en la seva darrera intervenció, i ningú l'ha corregit, que en els acords que havia fet per la investidura del senyor Puigdemont, el que havien fet era corregir els resultats electorals amb negociacions amb despatxos, i això ho afegeixo jo, foscos. Corregir els resultats electorals amb negociacions amb despatxos foscos, per tal d'alterar i modificar el que és la voluntat dels catalans. Això que per nosaltres és absolutament antidemocràtic té conseqüències. Això té conseqüències que les anirem veient en el transcurs dels propers dies. La primera d'elles és l'anunci de convertir el Parlament, per part dels grups parlamentaris que donen suport al govern, de convertir el Parlament en un cau de generació de conflictes, en un lloc en el que es pretén és generar conflicte, confrontació i trencaments per tal de facilitar la ruptura que es vol dur a terme entre Catalunya i la resta d'Espanya. Nosaltres, òbviament, treballarem per impedir que això sigui així i treballarem per aconseguir que el Parlament es dediqui a treballar per resoldre els problemes reals que tenim com a societat, no per generar conflictes, no per generar problemes allà on no n'hi ha. Aquesta comissió per la ruptura, que Junts pel Sí ha anunciat, aquesta comissió que només persegueix la confrontació i el trencament, tindrà l'oposició frontal del grup parlamentari popular. Ens és igual si la comissió la plantegen com una comissió legislativa o com una comissió d'estudi. Evidentment, si és una comissió legislativa tindrà conseqüències legals, la pròpia proposta de creació de la comissió, però si és d'estudi també tindrà, òbviament, la nostra oposició. I que ningú es pensi que el Partit Popular apretarà a córrer si es crea una comissió com aquesta. Al contrari, estarem plantant cara, com sempre fem, i expressant la posició majoritària dels catalans, del 52% de catalans que no van optar per posicions independentistes, per defensar, com dic, l'interès general dels catalans en contra d'aquest interès o aquest objectiu de ruptura que plantegen amb la creació d'aquesta comissió que únicament aconseguiria treballar per la segregació, per la separació. Hi ha una altra conseqüència que té també aquest plantejament que fa el nou govern, aquest plantejament de corregir els resultats electorals amb negociacions als despatxos. Té una segona conseqüència, i per això he dit despatxos foscos. La segona conseqüència és la informació que avui hem conegut per alguns mitjans de comunicació,
i que a hores d'ara no en tenim la confirmació, de que la Generalitat es retirarà de determinades causes judicials contra els violents. Demanem ja des d'ara, i ho presentem avui en el registre del Parlament de Catalunya, la compareixença urgent, conjunta, de la vicepresidenta del govern, Neus Munté, i del conseller d'Interior, Jordi Jané, la compareixença conjunta dels dos, perquè informin si això és cert o no de la decisió del govern de retirar-se com a causa, com a part particular, de retirar-se d'aquestes causes judicials contra els violents i per què. Explicar si això és cert o no i explicar quins són els motius. Si el govern de la Generalitat ha pactat a les fosques per aconseguir el suport de la CUP que a Catalunya a partir d'ara les accions violentes seran permeses i per tant el que podríem anomenar la caleborroca catalana també formarà part de l'escenari habitual i això tindrà la tolerància i la permissivitat del govern, si això és així, volem que els responsables polítics ho expliquin, que donin la cara i que el conjunt dels catalans sàpiguin la veritat, perquè tenen dret a saber la veritat. I tercer, anunciem també avui, entre altres iniciatives, una que ens sembla especialment important i que avui mateix també ja encomanem en el conseller de Salut, el conseller Comín. Ens sembla extraordinàriament greu la situació que pateixen els hospitals catalans a Catalunya, els hospitals que, com a conseqüència del tancament de plantes hospitalàries i avui com a conseqüència de la saturació que hi ha en les urgències, provoca una incapacitat d'atendre les necessitats en l'àmbit sanitari en aquest sector. Per tant, li demanem al conseller que comparegui per tal de donar explicacions de què pensa fer per reconduir la situació a la que va portar l'anterior conseller, per tal de que obri les plantes hospitalàries que estaven tancades i que atengui d'aquesta manera les necessitats del col·lapse que en aquests moments es produeix especialment en l'àmbit de les urgències com a conseqüència de les necessitats de la situació que avui ens trobem a Catalunya. És un àmbit al nostre entendre important i que no permet endarrerir-se ni un sol dia. No es pot jugar amb la salut de les persones. Aquest és un tema que al nostre entendre és important i per tant demanem al conseller que en el menor període de temps possible, per tant amb caràcter d'urgència, comparegui i expliqui si pensa mantenir als hospitals les plantes que hi han tancades, si les pensa mantenir tancades o pensa actuar i quines mesures pensa prendre per tal d'afrontar aquesta situació. Aquests són els 3 elements més importants que els volia explicar i òbviament quedem a la seva disposició per si volen fer alguna pregunta. Sí, senyor Millo, quan es refereix a la comissió legislativa, a la comissió d'estudi de procés constituent o com sigui, quan diu plantarem cara, què vol dir? Que recorreran la decisió de constituir-la davant el Tribunal Constitucional seguint la resolució que va deixar en suspens la resolució del 9-N? Vol dir que hi participaran mantenint posicions d'oposició? Exactament? És que no ho he acabat d'entendre. Sí, és fàcil d'entendre perquè la comissió de la ruptura, aquesta comissió de procés constituent i transició nacional, no sé quantes coses més, en definitiva perquè ens entenguem, aquesta comissió per la ruptura, si es pretén que sigui de caràcter legislatiu, és evident, tothom entén perfectament, tothom sap que el Parlament de Catalunya no té capacitat normativa, legislativa, no té competències per afrontar cap mena de legislació que tingui com a objectiu trencar i separar Catalunya de la resta d'Espanya. Per tant, si es va per aquest camí, probablement no caldrà ni tan sols que nosaltres actuem perquè serà la conseqüència o la resposta, jo entenc que pot ser automàtica, atès que estaríem davant d'una acció, d'una actuació
de desenvolupament directe del contingut de la resolució aprovada el 9 de novembre en aquest Parlament i que està anul·lada per el Tribunal Constitucional, que té capacitat d'actuar d'ofici a iniciativa pròpia si és que des d'aquí es prenen iniciatives que tenen com a objectiu desenvolupar el contingut d'aquesta resolució suspesa, anul·lada, millor dit. En el cas que en lloc d'optar per aquesta via s'opti per la via de la comissió d'estudi, s'estarà altra vegada entrant en el terreny de l'ambigüitat, malgrat que evidentment algú pugui pensar que s'està fent marxa enrere perquè estudis ja s'han fet molts, no? I hem tingut la comissió d'estudi d'una cosa, la de l'altra, la transició, el dret a decidir, etc, i documents, informes, el Consell Assessor, d'estudis s'han fet molt, no? Una altra comissió d'estudi amb aquest objectiu és evident que seria una comissió que tindria com a finalitat aprofundir novament en aquest camí de ruptura amb el que no hi estem d'acord, òbviament, i que la majoria dels catalans, concretament el 52% amb el seu vot, ja ha dit que no hi està d'acord. I per tant, òbviament, nosaltres ens convertirem en defensors d'aquesta majoria dels catalans que volen concòrdia, que volen convivència i que volen un Parlament que es dediqui a treballar per resoldre els problemes que té la societat i no per agreujar sobre la divisió que hi ha en aquests moments a la societat creada per l'actual govern i molt menys per treballar per la ruptura amb la resta d'Espanya. Algú podria pensar, perquè algú havia suggerit, que en un cas com aquest nosaltres possiblement no hi participaríem, etc. El que li deia és que ningú s'imagini que això passarà, perquè nosaltres sempre donem la cara amb la defensa del que és l'interès general i el bé comú dels catalans i també ho faríem en el cas que es constitueixi aquesta comissió, que òbviament comptarà amb la nostra oposició frontal. Xavier García Albiol va dir la setmana passada que reuniria amb la resta de grups de l'oposició. No sé com ha acabat la cosa, si s'ha arribat a alguna conclusió per treballar junts. I d'altra banda, el president Puigdemont ha trucat a Inés Arrimadas, no sé si també s'ha posat en contacte amb Xavier García Albiol. Les converses que el president del grup parlamentari està tenint amb la resta de presidents dels partits i grups parlamentaris formen part de l'agenda que ell ha proposat i en tot cas li correspondrà amb ell personalment, si ho estima oportú, quan sigui el moment, informar al respecte. De la mateixa manera procedirà també amb el cas del president de la Generalitat pel que fa als seus contactes amb ell i que serà el propi president del nostre grup parlamentari qui ho expliqui. Quan parlàveu de la compareixença, que demanaríeu que compareguessin, dèieu que ho havíeu registrat avui o que ho registrareu? Ho registrarem aquest matí. Acabem de sortir de la reunió, els serveis jurídics del nostre grup ja hi estan treballant i ho firmarem abans del migdia, entrarà al registre. I no sé si podríeu especificar una mica què és el que demanareu que expliquin i quan creieu que podria ser aquesta compareixença. Hi ha dues peticions, una és la que està relacionada amb les informacions aparegudes avui, segons les quals la Generalitat el govern hauria decidit retirar-se de les causes judicials que hi ha obertes contra violents i manifestacions en les que hi ha hagut actes violents, aldarulls, etc. Per tant, aquí demanem la compareixença de la vicepresidenta del govern i del conseller d'Interior, perquè la primera seria en tot cas la responsable de la decisió de que el Gabinet Jurídic Central de la Generalitat hagués pres aquesta decisió i la segona persona, el conseller d'Interior, seria el responsable d'ordenar i organitzar i estructurar el que és la presència policial, diguéssim, per defensar la seguretat de tots els catalans en el cas de l'existència d'accions violentes i aldarulls a Catalunya. I per tant creiem que són els dos consellers que han de donar explicacions de, primer, si aquesta informació que surt avui és certa o no, i segon, en cas de que sigui certa, quins són els motius. I la segona compareixença és la del conseller de Salut, perquè entenem que amb l'actual situació de col·lapse de les urgències a els hospitals catalans seria necessari poder desbloquejar i tornar a obrir plantes d'hospitals que encara es troben tancades i que volem que el conseller doni ràpidament informació sobre quin capteniment té, què pensa fer i quines mesures pensa prendre. La nostra petició és molt concreta perquè es pugui adaptar les estructures hospitalàries a les necessitats que en aquests moments hi ha a Catalunya. Què li semblen les declaracions del conseller Àngel Estaril? El com era avui
Bé, si ell està molt tranquil, jo me n'alegro per ell, no? Especialment hauria d'estar tranquil si actua dintre de la legalitat. És a dir, nosaltres, òbviament, el que volem és això, és defensar la democràcia, defensar les llibertats i defensar que el govern actuï dintre el marc de les seves competències i, per tant, en el marc de la legalitat vigent, no? Si l'actual responsable de Relacions Exteriors, i tindrem ocasió de parlar-ne també dimecres en el ple, té com a objectiu dedicar-se a allò que ells mateixos han anomenat en els seus papers en més d'una ocasió internacionalització del conflicte, estarà posant de manifest dues coses. Una, que l'existència d'un conflicte és conseqüència directa de la seva voluntat i per tant que Catalunya pateix un conflicte com a conseqüència de l'acció d'un govern irresponsable i ell serà en aquest cas el capdavanter d'aquest conflicte en l'àmbit de la internacionalització del mateix, i dos, que estarà disposat segurament en el marc d'aquest objectiu a transgredir absolutament qualsevol norma i qualsevol marc vigent per tal d'aconseguir els seus objectius. I per tant, si això és així, que és el que sospitem, doncs no té motius per estar tranquil, francament. Jo crec que té motius més aviat per estar intranquil. Ara, si ell, doncs, quan ens expliqui també en seu parlamentària quin és el seu pla de govern, veiem que està dintre del que són els objectius i les competències de la Generalitat, doncs llavors, no només ell, llavors estarem tots tranquils. Vale? Molt bé, doncs moltes gràcies. Perdó, sí? Empiezo por la segunda. En relación a las subvenciones, ya informamos en su momento de que vamos a pedir información detallada y explicaciones sobre la legalidad de las mismas. En cualquier caso, lo primero que hay que saber es si todas ellas responden al marco legal competente en cada momento y si no hay ninguna irregularidad en ellas. Otra cosa es que esto, desde un punto de vista ético, formal o estético, pueda ser más o menos reprobable. Pero el primer paso es pedir explicación detallada de todas y cada una de ellas, de las informaciones que hemos conocido, que más allá de la posible existencia de irregularidades o no, es evidente que pone de manifiesto un determinado de estilo, de modelo de hacer y de funcionar a lo largo de su vida profesional, que no concuerda exactamente con lo que entendemos que debería ser un caso ejemplar de persona con iniciativa, que es capaz de afrontar proyectos y valerse por sí solo, sino que estos proyectos únicamente dependían de la ayuda de la respiración asistida, de subvenciones que por otra parte también están relacionadas posteriormente con la adquisición, compra-venta de empresas por parte de la Generalitat. Pero no queremos emitir un juicio al respecto antes de poder disponer de toda la información detallada y contrastada con el propio gobierno de la Generalitat, que es lo que estamos pidiendo por escrito. Y en relación a la petición de comparecencia, hoy hemos pedido la comparecencia de la vicepresidenta del Gobierno de la Generalitat, Neus Munté, y del conseller de Interior, Jordi Jané, en relación a la información que ha aparecido hoy sobre la posible retirada de la Generalitat como acusación en causas judiciales contra los responsables de actuaciones violentas en Cataluña. Si esto fuera cierto, obviamente estaríamos ante una decisión revestida de mucha gravedad, a nuestro entender, y que requiere, obviamente, una explicación rápida y clara sobre, en primer lugar, si esto es cierto o no. Por tanto, si vamos a ver cómo el Gobierno de la Generalitat se convierte en quien tolera acciones violentas en Cataluña, y si es así, queremos saber los motivos por los cuales el Gobierno ha decidido retirarse de estas causas judiciales. Queremos que comparezca con carácter de urgencia la vicepresidenta y el consejero para dar explicaciones sobre esta información que hemos conocido hoy y que nos parece grave.
Es evidente que cuando el expresidente de la Generalitat dijo que se había corregido el resultado electoral con negociaciones en despachos, y yo añado oscuros, probablemente tenga que ver con acuerdos inconfesables que solamente se pueden firmar en un despacho a oscuras, entre los cuales podría perfectamente incluirse un acuerdo con aquellos que dieron su apoyo a la investidura del presidente de la Generalitat, los antisistema, para que el gobierno se retire de las causas judiciales contra los responsables de acciones violentas en Cataluña. Si esto fuera así, nos parecería tremendamente grave y pedimos, por tanto, explicaciones y nos reservamos, obviamente, el derecho de pedir también responsabilidades si efectivamente esta es la realidad.